Aneu-les separant i anirem fent el cistell. Bueno, com va, senyores? Com va la feina? Esteu cansades? Joan? Estem fins a les 4 de la matinada avui, ho acabem tot? Facciamo le 5. A les 5. Le 5. Com va això, Rolando? Bueno, ara aquí estan queixant-se de la massa. Per exemple, per aquesta zona d'aquí es queixen molt. Rosita, digues què passa. Què passa a la massa? Expliqui-m'ho. Què li passa a la massa? Res, ja no vull dir res més. Aclaïts, molt bé. Doncs podeu comprovar que la massa està perfecta, Mary? Perfecte, guaita. Un parellet, 10. Fantàstic. Home, sí, aquí sí. Aquesta boleta. No, es trenca, es trenca. Quan Però enganxo l'Albert. Però Li ficarem un notable només. Molt bé. Tu, Joan, tens alguna cosa a dir? Va, diguis Joan, siguis crític. Come devo opinare después de tanta, Sí, no de cal... tanta competencia. Amb tanta dona no va servir res, No, Joan. millor que no digui res, no. Molt bé, Albert. Molt bé. Ens fa falta massa, doncs, Joan, Albert. Som-hi, som-hi. És igual, tot igual, no, Albert? Perdó, un moment. Ja està, ja. Què? Bueno, ja portem un parell d'hores. Com ha anat això, senyores? Bé. Estan cansades de tant xerrar? Estan queixant-se. Tant queixar-se? Però bé, han treballat molt. Ja està bé, A veure, l'altra taula. No puc contestar. Pues yo tengo que hacer como el otro día, me tengo que ir arreglado. Com ha anat això, Maria? Molt bé, molt bé. Engegat el truquillo, bé. Molt bé. A veure, què tenim per aquí? Bueno, aquí tenim els trencadors i trencadores de castanyes. Va, que s'acaben, Ja estem fent un petit tall al mig, perquè així es coguin bé i no es peteguin al foc. A veure, Juan, com va això? Tallet. Agafen una vez, la veu? Fico la castanya. I trenquem. Ai, sí. Ai. A veure. Molt bé. Ja està, ja. Perfecte. La fàbrica de les paperines. Gràcies. Bon dia, castanyer i castanyera, als ojos. Per entrar a la plaça i un rebem aplaudint ficant davant. Visca el castanyer i visca la castanyera. Felicitats al castanyer i a la castanyera. Moltes felicitats. Gràcies a saludar els membres del personal.
entrant a la sala gran, el requiem, tots els presidents d'aquesta casa. Un gran aplaudiment molt fort, vinga, l'aplaudiment al Castanyer, Castanyer. Visca el Castanyer i la Castanyera!